Sí, la cosa por aquí. Quiquiriqui, ja són les 9 del matí. Si a l'escola no vols fer tard, a les 9 tens d'arribar. Bon dia. Benvinguts a la classe de 5 anys del col·le dels animals. Ja podeu passar. Bon dia, Gai. Tu, com eres tan matiner, sempre arribes el primer. A l'escola, a la taula i al llit, al primer crit. Bon dia, mestra. Bon dia, Gai. Bon dia, mestra. Bon dia, Diego. Bon dia, mestra. Bon dia, bon dia. Bon dia, Sebra. Bon dia, mestra. Bon dia. Bon dia, Maria. Bon dia, mestra. Bon dia. No. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia, mestra. Bon dia. Bon dia, bon dia al dematí. El gall ha cantat i el dia ha començat. Deixeu els saquets dels esbossants i senteu-vos a treballar. El pastor diu que a la primavera no nos tienen que olvidar ni la manta ni la brena. ¿Qué portes ahí, burre? Bolsa poler. Has carregat un burret. Porque a la escuela bolsa poler. Saqueu la etiqueta de cotxe i la cartilleta de roses. Rateta, si ho sabis? I tu que la mestra expliques. Què faràs? Ya, el que más me encanta. Uy, no, que necesito silencio para escuchar a la maestra y para trabajar. Rateta, por ser mi amic. I tu que la mestra explica què faràs? Uy, no, que necesito silenci i per escuchar a la mestra para trabajar. Rateta, vols ser un amic? I tu que la mestra expliques què faràs? Jugar con la meva trompa. Que m'agrada molt jugar con la meva trompa. Uy, no! Que me mullarás si necessites silenci para que escuche a la meva mestra i para que treballe. Rateta, vols vindre a mi? I tu que quan la mestra expliques què faràs? Jo, callar para poder escoltar. ¿De verdad? ¿Escucharás a la mestra amb atención? Clar que sí. Cerca al meu costat i no em preocupes. No li busques 5 peus al gat. Esta d'agafaré bé al teu costat. Per cert, us volia dir a tots els animals que el meu cosí, Ratolipe, se le ha caído un dent. De que no sé a un xiquet que le filla a un dent, ella aniré a sa casa i el reciclarà. I l'encarregat serà el Mico Perico.
Están los hipopótamos. Buen día, guapo. Están los elefantes. Buen día, Alejandra. Están los jirafes. Buen día, amigo perico. Están los leones. Buen día, rey. Senta mico bonico. Queremos estudiar les vocals. Cesta. ¿Quina cesta, Miguel? La I. Jirafa, quina cesta. Leo, aparta un poco, que no ves. Que toca escribir más alcohol. Es la O. Buffet, quina cesta. No sé. Quítase más que tú. Los animales que no saben las letras. A la escuela se ve, aprende. Y entre todos se va la anima a enseñar al burreto de las vocales. Eres bien y no serem els teus amiguets. Mestre, la tortugueta m'està pegant insultant. Tortugueta, no insultes als animals. Ja va, tortugueta, has de saber comportar-te i aprendre a controlar-te. Ara anem al lloc a veure si te portes millor. A on anem a la classe dels animals més hipotètics? Jo així no vull. Vos tira cap avall i sense protestar. Bon dia, director. Aquí que porta a la tortugueta. Que no se porta bé. T'has de tortugueta perquè està tan enfadada la teua mestra. He insultat a la Miguel i per moltes animalets. No volia portar-me tan malament, però no controlar-me el comportament. Si vols portar-te bé, busca gent de tu, allí està el secret. Dice-me el secret, señor director Mussol. No onde, què he de fer? La teua closca és el secret per portar-te bé. Quan tingues ganes d'insultar, de pegar o de molestar els companys, doncs la teua closca t'amagaràs. Sabeu, contaràs i mentre respiraràs i et relaxaràs. Ja ho entenc.
Així dins em ficaré i fins 10 comptaré, em felicitaré i així quan eixiré als animals ja no pegaré ni insultaré. Gràcies, director. A partir d'ara em controlaré. Animalets, al pati a jugar! Voleu jugar, veus? Sí. 1, 2 i 3, tots vaig a billar. Ei, corre! Animalets, voleu jugar al matrecho? Sí! Ara anem a jugar a un joc dels conillets amagats i mos va buscar el gos. Uau, estic més content que un gos amb un os. Segur que us trobaré. Soc un bon gos caçador. Jo llegat estic preparat. Ala, el burret sempre va davant o metalacan. Se diu el gall i jo. De oye oler. Burro que no le colega no le toca las orelles. Gat que estornuda, senyal de pluja. Animalets, anem cagadits. El gos al pati no me deixava jugar a agafar, li vaig arrapar. No le rates ni li pegues, porta-la a la cadira d'escoltar i parlar, així no se solucionaran. Mira, gos, no m'agrada que no me deixes jugar. Vinc a lladrar i me dius que no podia jugar. Això no m'agrada gens. Me fas sentir malament. És que jo sempre me pensava que me tocava pagar. Com els gossos pillen els gats. No, m'agradaria molt que no ho tornares a fer, així no me sentiria malament. Si jo també jugue, me sentiré molt content. Disculpa, gat, no tornarà a passar. Elefant! Escolta'm amb atenció, si n'hi ha un elefant colombians en una de la línia, i potser un altre quan hi ha. Vaig a pensar. Un elefant, altre elefant.
dos elefants. Van a la crida un altre elefant. Dos elefants s'estaven columpiant a la pegadilla d'una aranya que no se caía. Van a la crida un altre elefant. Tres elefants s'estaven columpiant a la pegadilla d'una aranya i com que veia que no se caia van anar a cridar un altre elefant. Quatre elefants s'estaven columpiant a la pegadilla d'una aranya i com que veia que no se caia van anar a cridar un altre elefant. Au, animalets, a replegar que cada casa s'anem ja. Ja se n'anem, l'escola s'ha acabat, se n'anem a casa a berenar-hi a jugar. Ja se n'anem, l'escola s'ha acabat, se n'anem a casa a berenar-hi a jugar. Ja bona l'escola s'ha acabat. Se n'anem a casa a berenar-hi a jugar. Ja se n'anem, l'escola s'ha acabat, se n'anem a casa a berenar-hi a jugar. Anem a casa a berenar-hi a jugar. Ja se n'anem, l'escola s'ha acabat. Se n'anem a casa a berenar-hi a jugar. Ja se pot anar el gat. Adéu, mestra. De demà. Ja se pot anar el bou. Adéu, mestra, hasta demà. Ja se pot anar el gos. Adéu, mestra, hasta demà. Anar la tortuga. Adiós, mestra, fins demà. Ja se poden anar tots els lleons. Hasta demà, mestra. Ja se poden anar els elefants. Adéu, mestra, hasta demà. Ja se poden anar el gall. Hasta demà, mestra. Fins demà, mestra. Estic supercansat. El dia ja ha passat, l'escola dels animals ja s'ha acabat. Us ha agradat gravar la pel·li? Sí! Molt bé. Vos ha agradat o no, sí? Vos recordareu d'esta pel·li o no? Sí! Sabia que me contareu què és el que més vos ha agradat
de gravar una pel·lícula. Alceu la maneta i parlareu. A veure, què t'ha agradat més de gravar una pel·lícula, Lucía? T'ha agradat gravar una pel·li o no? I què t'ha agradat molt? A tu què t'ha agradat, Sergi? Gravar en la càmera. I a tu què t'ha agradat? Què t'ha agradat? Ser elefant. Ser elefant. I tu què t'ha agradat, Àfrica? Ser el aneguet. El aneguet. Què vos ha agradat? A tu què t'ha agradat? Ser el gall del director. Ser el gall, el director. I a Blanca què li agrada de la pel·li? Y a mí yo también le levantaba mano. ¿Qué te agrada de la peli? Soy muy choledón y me ha encantado ponerme a alguna. ¿Y ahora te agrada, no? ¿Y a ti qué te agrada? Cuando era gos. Cuando eres el gos. ¿Y tú qué te agrada, Darío? De grabar la peli. Ser el cámara. El fotógrafo. El fotógrafo. Què vos ha paregut esta escena dels elefants? Una altra falsa vols que gravem i com podria ser una toma falsa, Darío? Que Isabela se llevaba la máscara. No, que cuando veían que cridara una elefant, Mohamed anare. Que no anaré l'elefant? Que si anare el elefant. A on? Cuando veían que anare un elefant, Mohamed salsa en la máscara, no posará y que se pusare. Escena 1, ahí el 1. Y ahí toma U. I com se diu la pel·lícula? L'escola dels animals. Vinga, a veure qui ho sap escriure. Jo l'Agustí, jo. Va, a veure, Sergi, l'escola dels animals, al títol. Deixeu passar, Dels, la L i la S, Sergi. Vaya tontería. Animals. Nada. A veure, ara anem a escoltar al director que vos va dir com vos heu de ficar, Ale, Agustí, vinga. La L i la S. Vale, molt bé. A veure, acabau ara això, Vinga. Espera, una. Y agarras de aquí. ¿Qué llevas en la mano? Dame la tiza. La tiza, guárdatela al bolsillo, que tens un bolsillet. Una, dos, vale, i tres, a veure. Escola dels animals, escena 1, toma 1. Molt bé. Que ja va, Escena 1, toma 3. Val, mireu. L'altre dia no vaig ir bé perquè algú se va llevar la màscara, val? Ara heu de fer-lo sense llevar-vos la màscara. Anem de 2 en 2, no vos fiqueu de 1 en 1, de 2 en 2 o de 3 en 3, vale? Vinga, fica't ahí, Agustí, ahí davant, que el gai va el primer. Escena 1, toma 3. Escena 1, toma 4. Però ensenyameu. Escena 2, toma 1. Molt bé, deixeu ahí damunt de la raso, del tobogan. Ara se fica així el gall, així al costat de l'arbre. En la 5, escena 5. Escena 5, toma 1. Val, anem a començar. Fiqueu-vos les màscares, no vull veure ningú sense màscares. Vinga, a veure. Primer el gosset, Escena 5, toma 1. Vale, anem a començar, Escena 9, toma 1. Vale, va, a veure. Tanca la porta, Sergi, que fa ruido per la classe de Rosa. Silenci, que ja va. Vinga. 1, 2 i 3. Escena 9, toma 1. Més fort. Quiquiriqui. Si a l'escola no us fes tard, els nous tens d'arribar. Una altra vegada. Ara te diré quiquiriqui, ja són les 9 del matí. Quiquiriqui. Més fort. I respira i es començaràs.
A veure, Gai, has de dir. Quiquiriquí, quiquiriquí. Ja són les 9 del matí, però és que anem a gravar-ho així dins. Vale, anem cap a dins. A la classe, vinga, a veure com anem cap a l'altra vegada. A l'escola, a la taula i al llit, al primer crit. El qui és el més matiner fa farina. No, això no me val. Qui matina fa farina. Vale. Una altra. Rateta. ¿No te la máscara ficar? Sí. Vinga. 1, 2 i 3, que ja va. Fort. Has d'arrimar ahí. Rateta, rateta, vine a seure amb mi. I tu t'arrimes. Espera't, espera't, te tinc que dir 1, 2 i 3. 1, 2 i 3. L'encarregat serà el Rico Bonico. Una altra vegada perquè no es parla prou fort. Tortugueta. Més fort. Tortugueta, no insultes als animals. Si n'hi ha... Espera, una altra vegada. Elefant, escolta'm atenció. Elefant, escolta'm atenció. Si n'hi ha un elefant columpiarse en una telaraña i puja un altre quan hi ha. Torna a repetir. Torna a repetir que has dit una telaraña. Vinga, una altra vegada. Més fort. Elefant, escolta'm atenció. Si puja un elefant en la telaraña i puja un altre quan n'hi ha. No, més fort, Gabriel, més fort. Voleu jugar, veus? 2 i 3. Voleu jugar, veus? Sí! Però ara has de dir, espera, Gabriel, vine, que tu eres el bou i tens que pillar, mal? Ara has de dir-los. Correu, que jo us agafaré. Corre, que jo us agafaré. Dóna-li la mà al lleó i trau-lo. Ala, dóna-li la mà al lleó. Ahí, tú. Ala, sácalo para allá, para allá. Ala. A correr. Tu calor? A veure com... A veure... Les condicions de la gravació són molt dures per als actors. Molt bé. Ja estem preparats? Entonces, el cámara està gravant ja o no? No. Pues vinga, comença. Que la mestra ara parlarà i tu has de gravar. Però, càmera, primer parlarà la mestra, ¿vale? Tío, a ver si esto espera, Quan el càmera te digui, mestra, què has de dir? Tu saps el que has de dir o no? Mestra, tu saps el que has de dir o no? Pues va, recorda't, al pati a jugar, val? Però quan te digui el càmera, val? Espera, director, si no fas que els animalets se callen... Estamos ya grabando. Animalets, pero el gos no para de fer guau guau. El gos no para de fer guau guau, pues tu eres el director i li has de manar al gos. Gos, ara has de callar, ves i di-li-ho. Mireu que el director vol silenci, de l'obra, així que calleu. 1, 2 i 3, vinga, mestra, ja ho pots dir. A jugar, vinga, eixim al pati a jugar, fica't ahí, dir-lo, però fica't ara, prova a gravar-la ahí davant de la porta. Però tu la veus bé ahí, a la conilleta o no? Vale, va, vinga. Tío, si quieres aligerar el... Perquè estava tan enfadada la seva mestra. He insultat a la nena i pegué molts als animals. Jo no volia perquè estan malament, però no contra el meu comportament. Si vols portar-te bé, busca des de tu. Ahí està el secret. Dins de mi està el secret, senyor director Muixot. Què has de fer? La teva fosca s'ha de portar-te bé. Quan tingues ganes d'insultar, de pegar o de molestar els companys, doncs la teva closca t'han agarrat i no te ho contaràs i
Esperarás y esto relaxará. Sí, ahí estoy grabando. Espera, 1, 2 y 3. ¿Qué has de decir? ¿Tú sabes lo que has de Sí, decir? estás grabando, tío, estás grabando. Mestra, ¿tú sabes lo que has de decir o no? Pues recordad, al pati a jugar, pero mantenir el cámara, ¿vale? Ya. Espera, director, si no fas que es animalet se Chicos, calla. que estamos ya grabando. Animales canteros. Això no funciona, hem d'inventar una manera de fer silenci. A veure, 1, 2 i 3. Silenci, però si no, no se sent. El gos no para de fer guau guau, pues tu eres el director i has de manar al gos. Gos, ara has de callar, ves i diliu. Però és que si no, no li són les orelles. Si graves així, treu el cap. Ay, que no creo que nada. I ara la mona, qui és la mona? Qui té una... Sigues valent, bou, no t'amagues. Jo. Maite, David vol ser el càmera i ja... A veure, el burret li doni a la conilleta els tapons, després. 1. Quan jo digui 3, és Sergi graves, o ja estàs gravant? Jo sí. Ah, ja estàs gravant? A veure, la conilleta ha de dir... Maite, què és? Primer aquí vas a gravar a la mestra Sergi, perquè primer és la mestra, ¿vale? I la mestra dirà... Maite, me parece que és... Burret, què portes ahí? Espera que... Li has de dir... Ya hemos acabado la peli. ¿Y tú con la maestra explicas qué farás? Ladrar. Com? Ruge. Uau! Ruge. Maestra, la tortugueta me está pegando y insultando. Cebra, ¿quién no es esa? No és la cebra, és la xirafa. Chilla, chilla. Venga, dilo fuerte. 1, 2 y 3. No, tú has de dir. Lleonet, burro, que no... Pero tú tienes que estar en la fila y si tú li fastidies per detrás un poco a les orelles. Toca-li les orelletes. Rateta, vols seure amb mi? Pati a jugar! ¿Podemos jugar de verdad, Maite? ¿Podemos jugar de verdad? 1, 2 y 3. Pero di 1, 2 y 3 y ves a pillarlos. 1, 2 y 3, ¿qué fas? ¿Dónde se va? Pilla! Mau, píllales! En els cuernos, píllals! Ja se pot anar, és elefant.
Rateta. Rateta, no. ¿Puede ser? Espera, oye, que te veo. Una, Me voy a tu lado. dos y tres. Una, dos y tres. ¿Quién hace esta? Carregar como borret. Sergi. Ya no vale, porque Gabriel nos ha puesto la máscara. Venga, vuelve a salir y vuelve a entrar. Ya cename, las colas acabar, cenar. Cole, m'agrada molt vindre al cole, vaig al cole. Estan preparats els actors per a l'estreno de la peli? Sí! Teniu ganes de veure la pel·lícula com ha quedat? Sí! I com se titulava la peli? L'escola dels animals! Molt bé, l'Escola dels Animals. L'anem a estrenar. Sabeu què vol dir un estreno? Què és un estreno? Una estrena. Que estrenem la peli! Molt bé. I ara passareu perquè hi ha molta gent, esperant els actors i a les actrius. I haureu de passar per una catifa roja. Val? Alfombra roja. Sí, sí, sí. Un d'això de palomitas. Vols fer-lo tu? ¿Y Sergio? No, lo dice Sergio, ¿qué faig? L'entrada no l'ensenyen i ja està. Enseñale la liga. Enseñale la entrada, A la garra para tú, pero... Pa tu, guárdate, Adrián. La regalan, así que se cuele después otro. Vamos, vamos. Bueno, ahora viene Juan Melisón. No sé, desde ahí a ver si la perspectiva es mejor. A veure. Darío, a veure. Darío, t'han donat conxetes? Sí, a ver, sí. Nos la regalan otra vez, no me acuerdo. Venga, ves, arriba. Per la mama de Sara també una, sí que ets els majors a tots. Espera, tú también, porque ahí... Queda más. Y para la mamá, para la mamá. Esta cámara, si la puedes ver, Dale, dale a la vuelta de ellos. Dale, palomitas. Ah, que se ha olvidado la entrada, no pasa res. Ah, no pasa nada, no pasa nada. Es de broma esto. Espera, que nos facha Patri. Yo no sé qué pasa, aquí no me sale esto. Y a la mamá Que me cachurráis. Un aplauso.
veure. Irune, fica-li el nom. Vinga, fica-li d'Irune, vinga. Vinga, Irune. Vinga, Irune, firma. És un autògrafo, molt bé. A ver. La pel·li que vau fer o no?